Benvinguts a Catalunya. Welcome Catalonia. Welcome to Catalonia. Benvenuts a la Catalunya. Avui us portaré a visitar els llocs més macos, els homes més guapos, les dones més guapes, el guitarrista de Ketama. Com et dius? Jo, Joan. Joan de... De la carabassa gran. Ara. Welcome! Es veu que han vingut amb les amigues i estan barallant-se perquè volen el millor lloc. No. Where are your city? In South Carolina. Very hot in South Carolina. Oh, hot, yeah, just like this. Same temperature. Ah, diu que la temperatura és igual, igual que aquí. O sigui, que pots fregir un ou ferrat en el bus turístic. A tu salut! Ara ja ho he entès. Més val que calli, perquè resulta que hi ha una màquina que li van dient les cosetes en el seu idioma. Clar, m'ha dit elegantment, diu, shut up. Shut up and sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up. Oi, ens trobem en el bus del Barça. Good morning. Are you the first time? Come on, come on, come on, come on, come on. Oi, senyor, que m'aixutxen, i ara? Senyora, per favor. Ai, ara baixa cap a baix. Mare, que la va parir aquesta japonesa. Ara me fan anar d'un bus a l'altre. Guai, guai! Mare, que els va parir, que ens ha fotut el lloc. Hello, visca el Barça! Aquesta gent s'ha muntat al bus al Barça i no saben ni on van. Where are you from? England. Ah, England! Do you know is butifarra? The sausage. Estamos trabajando en ello. Butifarra, sausage. Relaxing cup of café con leche? Frankfurt. Yeah. Però català. Butifarra. Ok. Golfo. Tengo miedo al avión. Ai, se'm portaran més fotos meves que de la pedrera. Baixant per la font del gat. Per la font del gat. I'm Masi. Baixant per la font del gat. Una noia, una noia. La Sagrada Família, anem a visitar. Bella. Bella, Bella. Jo o la Sagrada Família? No, la Sagrada Família. Oh. Cas en toda la boca. Ai, estic encantada perquè ningú em mira, ni tothom mira la Sagrada Família. La mare que es va parir, que venen castanyueles aquí. Si no estem allà a Sevilla, que venen? Ni frontera. Ah, l'Arti no tiene fronteri. Suposo que allà a Sevilla vendran botifarres amb mongetes. Sevilla tiene un color especial. Gràcies, eh? Cada dia ho feu llevar més d'hora. Su puente es y moviendo a sal.